Bé, bon dia de nou i gràcies per vindre en aquesta roda de premsa on ens fa molta il·lusió presentar una nova edició d'Artèria i per això m'acompanya el regidor de Cultura i primer tinent d'alcalde, Enric Roig, i també Robert Olivan, que és el director i que després ens explicarà també en què suposa i en què es composa Artèria 2022. Bé, com deia, del 13 al 16 d'octubre tornem a organitzar, tornem a tindre el Festival Artèria. És un festival que es va crear l'any passat, com sabeu, i va ser amb el marc de la capital de la cultura catalana que van voler fer un festival nou, un festival diferent del que s'havia fet fins ara a nivell de la nostra ciutat i que va vindre de la mà, igual que enguany, evidentment, de la coreògrafa, ballarí, artista, Tortosí, Roberto Olivan, i que, a més, vull dir que va tindre moltíssima bona acceptació i que va sorprendre molt a nivell de la ciutadania i del territori de que es pogués fer algo així tan potent i, a més, des d'aquí i fet amb algú que també és des d'aquí. Per tant, estem al davant de nou d'una proposta de festival que és valenta perquè en aquest cas unim diferents conceptes, l'art, la natura, la ciència, la tecnologia, i per tant són propostes que, com deia, són diferents del que estem acostumats a veure a casa nostra i que, a més, tenen l'aval de la direcció artística que té el nom de Roberto Olivan, que com sabeu és un referent no només aquí a Tortosa i al territori, sinó al conjunt del país i internacionalment. Aquesta edició d'Artèria és una edició encara més especial perquè també ampliem espais, en aquest cas ho vam situar tot a l'entorn del Teatre Auditori Felip Pedrell i el que fem ara és anar una mica més enllà, també fora del teatre també hi tindrem presència Artèria, l'esplanada de davant, al passeig central del Parc Teodor González, també al polvorí del Castell de la Suda o la cripta del Temple de la Reparació seran espais que també acolliran espectacles d'Artèria. Després us en detallarà més el mateix Roberto, però també vull aprofitar per agrair el divulgador científic, també tortosí, Pere Estupinyà, que torna a participar amb el seu espectacle que es va produir l'any passat, o també, en aquest cas, a la companyia Ropa, que és la companyia del mateix Roberto, que fa pocs mesos van assajar aquí el que era la seva obra Gold, que després es va portar al Mercat de les Flors de Barcelona i que ara podrem veure i estrena també aquí a Tortosa. Per tant, un festival que tenim moltes ganes, que sé que hi ha moltes ganes de tornar-lo a viure i per tant animo a tothom a que pugui assistir als diferents espectacles que formaran Artèria 2022. Gràcies, alcaldessa, Roberto. Oi, alcaldessa, Artèria naix l'any de la capital de cultura catalana i confirma el treball que en aquell moment es va fer, jo diria, uns quants aspectes. Un projecte llavor al voltant del que són la dansa i les arts escèniques, la ciència, la tecnologia, la natura, com ha dit l'alcaldessa, una aposta per posar en valor el talent dels nostres creadors, com Roberto Olivan, artistes, productors, una aposta perquè Tortosa realment hi ha aquestes sinergies que hi ha entre diverses disciplines, la dansa, la tecnologia, una aposta per a internalització, una aposta perquè Tortosa fa clara pel món cultural, i ho vam fer-ho ja en els anys de pandèmia, ho vam fer després en la capital de la cultura catalana, hem donat suport a promotors, creadors, artistes, entenent com la cultura, com un agent, a banda d'un agent educatiu i educació social, també en l'àmbit divulgatiu, i anant més enllà, com un moviment econòmic, social i també d'innovació i recreació i recerca. La segona edició de l'Artèria també confirma el compromís de Tortosa amb Roberto Olivan i el seu equip de Ropa i, evidentment, com a alcaldessa, que aquí volem agrair a tot l'equip i a ell la seva implicació, treball, il·lusió perquè Tortosa esdevingui una vegada més un referent territorial i al país en el món de la cultura i de les arts escèniques. Gràcies, Roberto. Bueno. Vale. Bon dia a tothom. Dir-vos d'entrada que estic molt content, de fet, perquè estem veient que el somni del que vam partir l'any passat, l'aposta que vam fer l'any passat, esta vegada se torna a repetir, i se torna a repetir amb més força, amb més ganes, i estem veient que això pot anar per a llarg. Per tant, molt content i agraït de que això pugui passar aquí a la meva terra natal. Llavors,
A part de tot el que estàvem explicant ara mateix, estàvem dient sobre les bases, el concepte d'aquest esdeveniment, art, natura, ciència i tecnologia, m'agradaria afegir això de que estem apostant no només per aquelles companyies, aquells artistes que estan consolidats, sinó també donar peu, descobrir tots aquells artistes emergents que estan per aquí a prop, que són d'aquí de la Terra, que estan fent coses interessants per fora en diferents àmbits. I descobrir espais, proposar nous espais on no només un teatre convencional pogués ser l'espai per a poder representar aquestes obres. Per tant, parlant de la pròpia programació d'Artèria Tortosa 2022, hem afegit un dia més. L'any passat vam fer 3 dies, esta vegada seran 4 dies, començant en dijous, el dia 13, i estàvem parlant això mateix d'este científic tan conegut, Pere Estupiñà, i d'esta ballarina tan única, tan especial, que està fent furor dins de l'àmbit, i que és Anna Hierro. La producció que vam fer des del festival Artèria Tortosa, el resultat que vam veure va ser tan esplèndid, tan especial, que vam pensar que podríem fer un lligam entre el que va passar l'any passat i l'inici d'aquest any. Per tant, com no començar en aquella peça, repetir-la de nou aquest any per a tota aquella gent que no hagi tingut l'oportunitat de veure-ho. Per tant, tindrem la dansa de l'invisible el dia 13 a les 8:30 a l'Auditori Felip Pedrell. Parlem d'aquests interessos, d'anar més enllà de lo que és l'art pur, de lo que seria la part estètica o sensible de rebre aquestes obres. I és este plaer també intel·lectual, este plaer conceptual, que també està envaint el món de les arts. I per això la part de la tecnologia, la part de la ciència, pensem que és algo innat a les nostres vides, al nostre interès, i que s'hauria de reflexar, com no, a les obres que anem programant. Per tant, vam proposar també fer una xerrada amb Pere Estupiñà el dia següent, el 14, per a certs instituts aquí de Tortosa, per a que puguen gaudir d'esta visió que Pere ens ofereix, no només artísticament, sinó intel·lectualment. Aquestes xerrades pre-funció és una cosa també, o xerrades en general, però de cara al divendres vam pensar en fer una xerrada pre-funció amb Mercedes Pedroche, una artista madrilenya que ja ens ha visitat alguna vegada aquí a l'espai, a l'Obrador Espai de Creació, i que va estar fent la creació que ara mateix mostrarà ja en la peça completa, que es diu Terrario. Per tant, una xerrada una hora abans de l'espectacle la creiem pues, molt òptima per poder entendre una mica més l'univers, la visió que té Mercedes Pedroche sobre la seva creació Terrario, que precisament després, a les 9, podrem veure a l'Auditori Felip Pedrell. Com veiem, Felip Pedrell, l'Auditori serà el camp base d'on partís tots els espectacles, però també els exteriors. L'any passat vam obrir en Brodas Bros, en un espectacle molt bonic, perquè barrejaven tot el que era la dansa, la tecnologia, però també tenim una proposta molt interessant al propi pàrquing, fora, a l'exterior, de l'Auditori Felip Pedrell en Brincadeira, que és un grup de percussió molt impressionant, que també utilitzen tecnologia. Llavors, crec que este apartat lúdic que complementa a tota la programació és part de la proposta que volem donar en Artèria. El dia 15 és quan passem ja a descobrir espais o anar a visitar, revisitar espais, diguem, alternatius. Estàvem parlant del Polvorí, estàvem parlant de la cripta de la reparació, a on se faran 2 espectacles que se repetiran, o sigui, la podrem veure o bé pel matí o bé per la tarda, i parlem d'Aine, de la Calíope, la companyia Calíope, o Milk, de Camille Guillaume. També dic que aquestes 2 artistes, aquestes 2 companyies, també han visitat l'Obrador Espai de Creació, pel qual sempre fem un seguiment d'artistes pels quals apostem i intentem donar-los viabilitat al resultat creatiu. Mateix dia 15 tindrem llavors aprofundirem en este món tecnològic o Ecumenes, un espectacle de l'Instituto Estocos, bastant impressionant perquè tenen tota una sèrie de sensors al cos, una ballarina, i on tenen una relació molt estreta amb la tecnologia, amb les llums, els làsers i el seu concepte.
Acabarem diumenge, com sempre l'acabem cap al migdia. Volem que sigui un diumenge de matí bastant intens i que després de dinar ja puguem tothom anar a descansar a casa. Però convidem a tothom, sobretot, a passar pel parc, pel passeig central, el parc municipal, a veure un espectacle de Joan Català. Una persona també que ha experimentat molt en el camp del circ, de la dansa i de la performance. I d'alguna manera lúdica també i curiosa, interactua amb el públic. Llavors, això serà a les 11 del matí, ja veurem en este senyor en un pal molt llarg penjat de l'ombro i passejant, aglomerant a la gent al punt on ell decidirà que serà l'espectacle. I com no acabar en l'espectacle nostre propi de la companyia Ropa, en Gold, que m'agradaria també afegir que ha sigut nominat, esta peça ha sigut nominada a un dels 5 millors espectacles de Barcelona durant la temporada 2021-2022. I amb molt d'orgull tenim ganes de presentar-lo ara aquí, en este moment que és previ a la gira de l'espectacle Gold. Contarem, com no, sempre en els food trucks, que estaran sempre a l'exterior de l'auditori, i en música de certs DJs, que també pensem que formen part d'aquesta complexitat lúdica del Festival Artèria. I hem convidat a la DJ Kill Bill, a PD Onea, DJ Marc Lafont i DJ Pantheon. Per tant, esperem sobretot que vos ho passéssiu molt bé i que compres amb les entrades ràpides perquè em sembla que volaran ràpidament. Llavors, la venda d'entrades serà a partir de demà, dia 4 d'octubre, i se poden aconseguir per la pàgina web teatreauditoritortosa.cat. Va, doncs, això seria el programa Artèria Tortosa 2022. Gràcies. Preguntes al respecte? Sí, una pregunta. Roberto, segurament. Es creix en nombre d'escenaris, es creix també en nombre d'espectacles respecte a l'any passat o similar? De fet, s'incrementa en un parell d'espectacles més. O sigui, no crec que la qüestió sigui la quantitat d'espectacles. Jo crec que també és reforçar el concepte previ del qual l'any passat vam arrencar en Art, Natura, Ciència i Tecnologia, i que definitivament, com estava comentant abans l'alcaldessa, és un tema bastant nou, però que obre unes portes enormes de cara al present futur de l'interès de la gent avui en dia. En quin sentit ho dius? Què aporta aquest festival? No? Fa com una fusió una mica del que podem anar trobant pel territori? Fa com de maridatge de tot plegat? Ho dic per la dansa, per la tecnologia, mira, jo estic faré 50 anys i porto des dels 25 dins del món de les arts escèniques. És curiós com que me pregunto cada dia quin sentit té tot això. La cultura, les arts, quina funció tenen en realitat més enllà de la part lúdica o d'un entreteniment. A mi, personalment, visc les arts com una necessitat vital. Jo crec que tot el que està passant al món se reflexa en les creacions de tota aquesta gent, la gent que està fent la creació contemporània. I, òbviament, si
a la nostra vida estem envoltats i envaïts per la tecnologia, interessats per la ciència, interessats també per la preocupació que pugui passar en la natura, i tot això pugui desembarcar en un format artístic, crec que fa pensar, crec que fa reflexionar, i crec que és necessari en uns temps precisament com els que estem vivint avui en dia. Per tant, a part de que artèria com a concepte, aquell lloc on bombeja sang per a donar vida a un terreno, crec que també bombeja sang doncs, per al pensament individual, que també doncs, implica el col·lectiu. El vostre espectacle quan el feu? Dia 16, diumenge, a les 12 del migdia. Ara us passarem tot el programa. Molt bé. Les entrades, els aforaments al final no són, no? Bueno, el que passa que vam viure l'any passat una sensació de que estava bastant ple tot, i per ser una segona edició el Festival Artèria Tortosa s'ha donat a conèixer més, i per lo que estem intuint creiem que hi haurà més públic. Això és motiu de celebració, i crec que és una cosa que, com parlàvem abans, jo crec que no es pot dir tant de que a Tortosa no passa res, de que no hi ha cultura, no hi ha art. De fet, tenim la sensació, i jo des de primera persona que estic vivint tot el tema, crec que estan passant moltes coses al territori i que la gent s'està interessant. Per tant, pues no sé, crec que doble motiu de celebració, crec que alguna cosa està passant i que no hauríem de deixar-ho córrer. Thank you.